volvemos aquí para hablar de otro deporte. Después de la piscina, ahora ya nos vamos a la montaña cubierta de nieve para disfrutar del paisaje y respirar aire limpio, pero también para aprender a esquiar. De eso hablaremos hoy con dos deportistas, con Marc Puga, responsable de las actividades outdoor de Play and Train. Hola, bienvenido Marc. Hola, buenas tardes. Y con Luis Sánchez, socio de ASEN Cataluña y esquiador. Hola Luis. Hola, buenas. Y empezamos hablando con Marc para conocer primero a esta entidad. ¿Nos explicas un poco qué es Play and Train? Sí, mira, Play and Train es una asociación sin ánimo de lucro que nació el 2008. Es una asociación que se dedica al deporte adaptado para personas con discapacidad y lo que pretende es hacer accesible el deporte a todas las personas, indiferentemente de la edad, del sexo, de la discapacidad que tengan. Vale, ¿y deportes? ¿De qué deportes os ocupáis? ¿Esquí? Pues mira, sí, principalmente tenemos 3 deportes, que son la nieve con el esquí y el snowboard, la bicicleta de montaña adaptada y el surf adaptado. Vale, no solo montaña y varios Correcto, deportes. sí, tocamos montaña y playa. Muy bien. Bueno, como estamos en invierno, hablamos más de esquí. Sí, ahora toca esquí. Y bueno, antes has dicho que todo el mundo puede practicar esquí. O sea, ¿quién quiere aprovecharse a este deporte? ¿Quién ya lo practica? Todo el mundo, ¿verdad? Correcto. Mirar, el esquí es un deporte que lleva practicándose de forma adaptada para personas con alguna discapacidad más de 30 años. Y actualmente es uno de los deportes con más adaptabilidad. Es decir, todas las personas que quieran pueden practicar esquí. En función de la capacidad física que tengan, podrán hacerlo de una forma más autónoma o más asistida, pero todo el mundo puede esquiar. Y eso es algo importante porque yo cuando oigo la palabra nieve me asusto y me siento en una silla y ya está. Pero todo el mundo, entonces si la gente anda, las personas que van en silla de rueda pueden practicar esquí. Entonces, correcto. ¿no? Correcto. Y como, bueno, una jornada, una persona que quiera probarlo y que no tenga ninguna idea de cómo está hecha una montaña, ¿qué hace? ¿Viene hacia vosotros? ¿Cómo está hecha una montaña? No, mirad, nosotros lo que hacemos cuando viene una persona nueva a esquiar con nosotros, le hacemos rellenar una ficha de usuario, donde pone los datos principales y nos explica un poco cuál es su discapacidad y cómo está de movilidad. Entonces, en función de la movilidad y de las capacidades que tiene, vemos qué tipo de adaptación va a necessitar. Vale. Perquè hi ha adaptacions per als que van sentats, adaptacions per als que van de peu, adaptacions per als que van mig de peu, o són adaptacions estàndard per un tipus de persones només? No, hi ha tot tipus d'adaptacions. Aviam, diferenciem 3 grans tipus de discapacitat que poden esquiar, que podríem dir que són discapacitats visuals, que el que fan servir és un guia, una persona que els hi fa de guia, que va esquiant davant d'ell i el va guiant per tota l'estació. Porten o un megàfon o un intercomunicador per anar-se comunicant i unes armilles distintives perquè tant l'esquiador amb discapacitat visual com la resta d'esquiadors els puguin identificar. Després tenim discapacitats intel·lectuals, que en molts casos no necessiten cap adaptació a nivell físic de l'esquí, sinó que seria més una adaptació a l'hora de fer la classe amb ells. I després tenim els físics, que dintre dels físics tenim les persones amb diferents discapacitats que poden esquiar de peu, d'acord? Ja sigui, per exemple, un amputat tibial, és a dir, per sota del genoll, que aquesta persona podria esquiar amb la pròtesi i amb el material d'esquí convencional, és a dir, amb esquís i bastons, o llavors ja entrarem amb persones amb amputacions que van per sobre del genoll, amputacions femorals, que el que fan és esquiar de peu
amb unes crosses especials que es diuen estabilos, que el que tenen és un petit esquí a la punta que es plega i es desplega. Per tant, quan es volen desplaçar en un pla, pleguen aquest petit esquí de la punta de la crossa i ho fan servir com una crossa, i quan es posen a esquiar, destapen aquest esquí i es posen a esquiar. El mateix amb snowboard. Amb snowboard també les persones amb amputacions poden fer snowboard amb la pròtesi. Llavors, les persones que no poden esquiar de peu, o bé perquè tenen una lesió medular i van amb cadira de rodes, o bé perquè tenen qualsevol altre tipus de discapacitat i van amb cadira de rodes o no tenen prou força a les cames com per esquiar de peu, ho fan sentades. I llavors aquí, amb el tema de l'esquí sentat, hi ha diverses modalitats. Si voleu, us les explico una mica. Sí, por favor. Sí, vale. Mireu, us començaré explicant la modalitat que té més autonomia, és a dir, és una modalitat on la persona que esquia amb aquesta modalitat pot arribar a esquiar totalment sol, sense necessitat de ningú, que seria el mono o el dual esquí. Estem parlant d'una cadira que porta o un esquí o dos esquís a sota. Un o dos esquís, la diferència és per persones que tenen menys equilibri o una lesió medular més alta, que tenen els abdominals afectats i, per tant, menys control de tronc. Posaríem els dos esquís perquè té més estabilitat, i les persones amb lesions més baixes o doble amputació de cames o que esquien amb cadira però tenen, diguem, abdominals i la part superior del cos sense afectació, poden esquiar amb un sol esquí. Llavors, és una cadira que el que porta és un amortiguador a sota, que és el que faria de genoll, i per dirigir-la porta uns estabilos, que és el que us comentava abans, són unes crosses amb un petit esquí a la punta, que en aquest cas, com que vas amb cadira, són uns estabilos més curtets. Llavors, penseu, amb aquestes crosses, amb aquests estabilos, la persona es pot desplaçar de manera autònoma en un pla, és a dir, pot remar amb els estabilos, anar fent ramades, com si fos una crossa, pot pujar i baixar sol del telecadira, desbloquejant una petita pestanya que obre la suspensió perquè la cadira es pugui aixecar, i un cop surten del telecadira tornen a bloquejar aquesta pestanya de la suspensió, i amb els mateixos estabilos és amb el que ells poden esquiar. Aquesta, diguem que seria la modalitat amb més autonomia. Però tinguem en compte que aquesta modalitat està pensada per persones, com us deia, que han de tenir força als braços, control de braços i una mica d'equilibri. Vale? Llavors ja passaríem a la següent modalitat d'esquí amb cadira, que seria una modalitat, podríem dir, de semiautonomia, on el que es fa servir és una cadira que es diu caresquí. Aquesta cadira porta dos esquís més separats. En el cas del dual esquí van separats uns 20 centímetres, en aquest cas van separats 60 centímetres, amb la qual cosa aquesta cadira ja és molt més estable. Llavors, per portar-la, per pilotar-la, la persona que se senta a la cadira, en comptes de portar unes crosses, com us comentava, els estabilos, porta unes palanques que van unides als esquís, és a dir, una palanca amb la mà esquerra que uneix l'esquí de l'esquerra i una palanca a la dreta que uneix l'esquí de la dreta. Llavors, la persona que està esquiant amb aquesta cadira, movent aquestes palanques, va dirigint la cadira. Llavors, aquesta modalitat és molt bona per persones que no poden esquiar amb el monoesquí o el dual esquí que abans us comentava, ¿vale? I els hi dona, realment, la gent té sensació de llibertat, d'autonomia, de ser ells els que estan esquiant amb aquesta cadira. Llavors, per contra, aquesta cadira, com que no porten els estabilos, no porten les crosses aquestes, en un pla, per exemple, no es poden moure de manera autònoma, necessiten algú que els empenyi. I per pujar i baixar del telecadira, doncs el mateix. Necessiten algú que els ajudi a aixecar-se, a aixecar la cadira i a fer la sortida. Llavors, un cop ja surten del telecadira,
sí que són ells els que van dirigint la cadira i simplement porten el professor a darrere, que va esquiant amb els seus esquís, unit amb una línia de vida, una corda que va lligada a la cadira i amb un arnès. Amb aquesta línia de vida, el professor pot anar tibant a la persona que està esquiant per reduir-li la velocitat o frenar-lo en cas de necessitat. Vale, claro, ahora entiendo por qué hay que hacer una ficha de cada persona y claro, es un trabajo totalmente personalizado, ¿no? Totalmente, sí, vale. sí. Y esto requiere un estudio, o sea, hay que reservar una cita con vosotros para una charla y luego otra vez provar a esquiar. ¿Cómo funciona? Mira, nosaltres normalment el que fem és rebre les reserves o bé via telefònica o bé per internet. Llavors, a partir d'aquest primer contacte, o en via telefònica o per internet, el que fem és enviar llavors ja un correu amb el pressupost del que s'ha parlat del que es vol fer, de tantes hores, de tal dia, amb el forfait, amb el que sigui, i un cop ve la persona a esquiar, llavors el que fem és una avaluació de la persona in situ. És a dir, nosaltres amb la fitxa ja tenim molta informació, però quan aquesta persona arriba, llavors podem avaluar de primera mà exactament quina és la seva discapacitat i quines són les capacitats que encara té, quina mobilitat té, i acabem de veure quina adaptació podem fer servir. I durant l'any feu afirmo, feu sortides organitzades per venir a esquiar aquí a la Molina. Quina és la següent que feu o la pròxima que hi ha preparada ara? No, aviam, nosaltres no fem sortides organitzades a la Molina. Nosaltres, diguem que estem tot l'hivern a la Molina, fem tota la temporada d'hivern, i exacte. I llavors diferents associacions, escoles i grups venen amb nosaltres a fer sortides. Vale, és que jo normalment rebo mails o de tant en tant que hi ha un autobús que va cap allà a Play and Train a esquiar. Vale, però deu ser que ho organitza una altra persona. Exacte. Vale, sí. O sigui que si algú vol venir a esquiar us ha de ficar contacte directament amb vosaltres. Sí, correcte. Y nada, muchas gracias por toda esta explicación que ha sido, la verdad, muy interesante. Sí. Pero antes, despedirnos, recuérdanos la web de la asociación, cómo contactar con vosotros, teléfono, todo, correo. Sí, mira, la web es playandtrain.org. Significa jugar y entrenar. En inglés es playandtrain.org. Entonces, el correo electrónico para las reservas es reservas@playandtrain.org. Reserves o reserves? En català o en castellà? En castellà, és en castellà. Reserves. En va. Vale. Reservas@playandtrain.org. Y bueno, ya está. Con la el web y el teléfono de correo, contacto. mejor por correo que con teléfono. Vale, muchísimas gracias, Marc. Muy bien. Bon dia. Gracias a vosotros. Adéu. Adéu, que vagi bé. Adéu. Y después de hablar de todo esto, vamos a pasar al nivel práctico, porque aquí tenemos a Luis, que es un socio de Hacen Cataluña, que lo ha probado, que ya ha esquiado. Sí, sí. Y cuéntanos un poco tu experiencia. ¿Has esquiado una vez, más que una vez? ¿Lo has repetido? Intento ir cada año. ¿Y qué tal? Tu adaptación, por ejemplo, porque la gente que no te conoce, ¿tú corres, andas, vas en silla? No, voy en silla y empecé con la menos autónoma y ahora voy por la más autónoma. Dentro de mis capacidades, claro, siempre voy con un monitor, pero muy bien. Me encanta la sensación de velocidad porque vas muy pegado al suelo, entonces tienes más sensación de velocidad. Bueno, normalmente nosotros siempre damos los
programas que los iniciamos y los terminamos, pero nos parece tan interesante esto de que se nos explique bien cómo se esquía, que te emplazamos a que vengas aquí en el programa de enero y nos lo expliques todo lo que hayas podido aprender durante estas vacaciones, que seguro que te vas a esquiar. Sí, claro, evidentemente. Vale, pues Luis, nos vemos otra vez en enero. Y así Muy la gente, bien. si te quiere preguntar algo, nos lo puede pasar por mail. Estupendo.